Larus argentatus, una espècie de gavina que pesa aproximadament un quilo, s'aguanta en vol mitjançant unes ales de 61 centímetres d'envergadura, utilitzant una força de sosteniment exactament igual al seu pes. El Boeing 747, el reactor Jumbo, el qual pesa per sobre dels 300.000 quilos, s'aguanta en vol mitjançant unes ales de 60 metres d'envergadura, utilitzant una força de sosteniment en vol horitzontal que és també exactament igual al seu pes. Com vola l'aeroplà? Primera part, pes i vol. Per determinar exactament com vola un aeroplà i les forces que actuen en aquest fet, el seu funcionament normal i les maneres en què podem controlar-lo, anem als fonaments de l'aviació i, d'entre una considerable gamma, prenem com a exemple un aeroplà lleuger típic, el Cessna 150 Aerobat. Pesa 700 quilos completament equipat i és aguantat en vol per unes ales d'una mica més de 10 metres d'envergadura. Aquesta ala, com qualsevol altra, utilitza una força de sosteniment en vol horitzontal exactament igual al pes de l'aeroplà. Per comprendre com vola un aeroplà, necessitem saber alguna cosa sobre l'aire en què vola, quines són les seves propietats i com es comporta. Aquest embolcall d'aire que envolta el nostre planeta té certes característiques físiques i formes de comportament. Tot i que és invisible, es compon de molècules com qualsevol altra cosa. Té densitat i pressió. Totes dues més grans a nivell del mar, on la pressió té una mitjana de quasi un quilo per centímetre quadrat. Quan més lluny del nivell del mar pugem, més baixa es fa la pressió, fins que 6.000 metres és només de mig quilo per centímetre quadrat. I a 18.000 metres, de només 0,07 quilos per centímetre quadrat. I a mesura que descendeix la pressió, també ho fan la densitat i la temperatura. Però aquest quilo per centímetre quadrat a nivell del mar és tan sols una mitjana. De fet, la pressió en qualsevol lloc canvia constantment i, en canviar, l'aire circula al voltant de les àrees d'alta i baixa pressió i el vent bufa. Ara comprenem que l'aire és un fluid que busca el seu propi nivell com qualsevol altre fluid. I podem sentir la força de les seves molècules en moviment quan passen ràpidament al nostre costat, empentant tot el que troben al seu pas. L'aire en moviment com a font d'energia ha estat utilitzat durant segles amb una habilitat i comprensió sempre creixents. L'aeroplà aprofita la mateixa font d'energia pel procés contrari, en moure's a través de l'aire. Mirem l'aeroplà un moment. És bàsicament una màquina simple i funcional. La disposició de les ales en angles rectes a la direcció del vol aguanta un cos o buc per transportar la càrrega. Unes ales més petites i una aleta vertical a la cua del buc li donen control i estabilitat. El morro, un motor i una hèlice donen la força motriu. Però són les ales movent-se a través de l'aire les que sostenen i aguanten l'aeroplà. Com? Per descobrir-ho, primer hem de fer visible l'aire. Podem fer-ho en un túnel de fum, havent-lo girat primer sobre el seu costat per poder així relacionar-lo amb el moviment horitzontal. Al túnel podem col·locar diferents cossos sòlids en el camí de filaments de fum, canviar el seu angle al corrent d'aire en moviment i veure què passa. Primer agafem un cilindre.
Observa que el corrent d'aire gira estretament al voltant de la corba central de la seva circumferència, enganxant-se a aquesta fins que, finalment, es separa. No pot aguantar més i es fa inestable i turbulent. S'està movent massa ràpid per plegar-se darrere del cilindre i mantenir contacte amb ell, així que ha de deixar-lo anar. Ara agafem una planxa plana. Col·locada horitzontalment, respecte al corrent d'aire, la planxa plana pràcticament no el destorba, però gira la planxa a través del corrent d'aire i mira què passa. Torna-la a girar i podrem veure que, per petit que sigui l'angle sobre l'horitzontal, el corrent d'aire sobre la superfície superior tendeix a trencar-se. Després agafem una planxa corba. Aquesta es comporta bastant més bé. El corrent d'aire és més suau, però aviat es trenca quan la planxa és girada fent angle al corrent. I per un angle més petit, el corrent d'aire es trenca a la superfície inferior on la planxa és còncava. Però si mirem l'ala, veurem que ni és una planxa plana ni una planxa corba, sinó una combinació de totes dues. Té espessor. La superfície de sota és quasi plana. La punta d'atac és esmussada i arrodonida. Mentre que el bord de sortida és perfilat. La superfície superior és corba o convexa, i l'ala està, de fet, enganxada al fusellatge, formant un lleuger angle amb l'horitzontal. Talla l'ala en secció i sembla això. Si la col·loquem dins el túnel de fum, podrem veure que l'aire corre suaument pels seus contorns. Encara més, podem augmentar en bona mida l'angle al corrent d'aire sense que aquest es trenqui. Anomenem aquest angle variable al corrent d'aire incidència o angle d'atac. Però el que realment importa és què succeeix al corrent d'aire a mida que passa per sobre i per sota de l'ala. Aquí tenim de nou el corrent d'aire, aquesta vegada amb imatge alentida i amb un corrent irregular de fum. Observa com s'accelera el fum quan es mou per la superfície superior de l'ala, mentre que el corrent de fum de sota l'ala tendeix a ralentir-se. Això és precisament el que succeeix en vol, i és aquest fenomen el que fa que l'ala es sostingui. Perquè quan un fluid en marxa augmenta la seva velocitat, la seva pressió estàtica, que actua perpendicularment a la direcció del corrent, decreix. I quan la velocitat es redueix, la seva pressió estàtica augmenta, així que la suma total de la seva energia sempre queda igual. Per provar això, necessitem un altre tipus de model d'ala. Les superfícies d'aquest model estan perforades per una sèrie de forats d'agulles. Cada forat d'agulla està connectat separadament per un tub hermètic al tub d'un manòmetre. Els manòmetres mesuren la pressió. Quan bevem a través d'una palla, xuclem per reduir-ne la pressió i això fa que el líquid pugi dins d'ella. Si nosaltres bufem i xuclem alternativament, el tub d'un manòmetre succeeix el mateix. I així, si posem la secció de l'ala dins d'un túnel de vent, qualsevol canvi en la pressió que actuï en angles rectes a la superfície de l'ala serà mostrat en els tubs del manòmetre. Cada tub es subjecta alternativament a la superfície superior i inferior. Aquí tenim la secció de l'ala amb flocs de cotó per mostrar-nos el corrent d'aire. Ara superposem-lo sobre els manòmetres i mirem què passa. Els manòmetres subjectats a la superfície superior pugen
indicant una caiguda considerable de pressió, mentre que els que estan subjectats a la superfície inferior baixen, indicant un augment de pressió. I és aquesta diferència entre les pressions sobre la superfície superior i inferior la que dona a l'ala el seu sosteniment. De fet, l'esquema de pressions es veu així, perquè la pressió en qualsevol punt actua perpendicularment a la superfície en aquest punt. La diferència de pressió és més gran on més gran és la corba i més petita on la superfície s'aplana. La força de sosteniment resultant actua a través d'un punt que anomenem centre de pressió i perpendicularment al corrent d'aire relatiu. I així tenim una ala convexa, volant, amb un angle petit respecte a l'horitzontal, que produeix una força resultant de sosteniment exactament igual al pes de l'aeroplà en vol uniforme i anivellat. El sosteniment augmenta amb la velocitat. Ho veiem cada cop que ens enlairem. També augmenta si augmentem l'angle d'atac. Seguim aquest enlairament en el túnel de vent. Observa com el sosteniment augmenta amb la velocitat. De fet, creix com el quadrat de la velocitat. Aleshores, en incrementar l'angle d'atac durant l'envol, es produeix un augment sobtat, quasi muscular, del sosteniment que ens ajuda a enlairar. Però el punt fins al qual es pot augmentar l'angle d'atac, el corrent d'aire relatiu està estrictament limitat. Si incrementem l'angle més d'una certa quantitat, segons en quin tipus d'aeroplà, passa això. El corrent d'aire es trenca sobre la superfície superior de l'ala, l'esquema de pressions es fa inestable, la força de sosteniment cau violentament, l'ala ha perdut velocitat. Això pot passar a qualsevol velocitat un cop l'ala ha arribat a l'angle crític. Així podem veure que la diferència de pressió que ens dona sosteniment només es pot mantenir si el corrent d'aire sobre l'ala es manté laminar i sense turbulència. La pèrdua pot ser explicada en l'aire. L'angle d'atac és augmentat fins que esdevé crític. El sosteniment es redueix sobtadament. L'aeroplà cau en picat i es perd molta altura abans no es pot restablir un vol normal controlat. Això només pot succeir quan el corrent d'aire relatiu sobre les ales recupera el seu angle normal i el sosteniment és recobrat. La pèrdua també pot passar en vol anivellat. A velocitats normals de vol, l'angle de l'ala al corrent d'aire relatiu es pot mantenir tant si l'aeroplà està en vol horitzontal, en una trajectòria descendent, o ascendent, sempre que la velocitat estigui dins els límits normals. Però si es permet que baixi la velocitat en vol anivellat, el sosteniment també decreixerà. Aleshores, si tractem de mantenir l'aeroplà anivellat, començarà a enfonsar-se. Quan això passa, el corrent d'aire relatiu canvia gradualment. Si s'arriba a l'angle d'atac crític, l'aeroplà entrarà en pèrdua i caurà, momentàniament fora de control. La velocitat a què l'aeroplà s'aturarà dependrà del seu pes i augmentarà amb l'altitud, a mida que l'aire es fa menys dens. Tot i així, hem de ser capaços de volar lentament i, sobretot, aterrar lentament. Per aconseguir això, podem canviar les característiques de l'ala col·locant flaps al bord de sortida. Aquests flaps surten de l'ala i es corben cap avall. Això augmenta la convexitat de l'ala sobre part de la seva envergadura. La superfície superior de l'ala té ara una curvatura encara més gran i el corrent d'aire, conseqüentment, es mou encara més ràpid, mentre que l'obstrucció causada pel flap de sota de l'ala tendeix a desviar més aire sobre la superfície superior, on la pressió és ara encara més baixa. D'aquesta manera es guanya més sosteniment sense cap increment en la velocitat de vol. Amb el flap totalment desplegat, el sosteniment és encara mantingut sobre la pròpia ala.
Però darrere del flap, el corrent d'aire es trenca, alentint l'aeroplà en incrementar una altra força que actua sobre ell, la resistència. Això ens permet apropar-nos a terra amb un angle més elevat del que podríem en una altra situació, la qual cosa dona al pilot una visió millor de l'àrea d'aterratge, al mateix temps que una més baixa velocitat d'aterratge. La força de sosteniment és la que aguanta el pes de l'aeroplà. Aquesta es genera en moure's cap endavant a través de l'aire, una ala perfilada i angulada amb precisió, fent que es produeixin canvis de pressió al seu voltant. La força que mou l'ala a través del vent és la d'empenta. La força que frena el seu moviment és la de resistència. Com vola l'aeroplà? Segona part, empenta i resistència. Empenta. El principi és el de la tercera llei del moviment de Newton. Per cada acció hi ha una reacció igual i contrària. Quan nedem, empentem l'aigua cap endarrere i, en conseqüència, ens movem cap endavant. Acció i reacció, igual i contrari. Per mantenir aquest balanç d'acció i reacció sobre gammes més grans de velocitat i resistència, necessitem alguna cosa més que el muscle humà. Necessitem força mecànica. Per empènyer una barca per l'aigua cap endavant, hem de fer servir una hèlice impulsada amb motor per empentar l'aigua cap endarrere. El mateix passa amb l'aeroplà. El motor de reacció mou l'aeroplà cap endavant en empentar cap endarrere un corrent de gasos calents a gran velocitat. L'aeroplà lleuger utilitza un mètode més suau. Una hèlice impulsada per motor empenta l'aire cap endarrere. L'aeroplà es mou endavant. Acció i reacció, igual i contrari. Guanyar velocitat fins que el corrent d'aire sobre l'ala es mou prou ràpid com per aixecar-nos del terra. Per crear i mantenir empenta, l'aire ha de ser accelerat per l'hèlice per tal que es mogui més ràpid que el corrent d'aire provocat pel moviment cap endavant de l'aeroplà. Això ho podem veure en el túnel de fum amb una hèlice impulsada elèctricament. En posició de descans, l'aire flueix al seu voltant. Si el posem en marxa, l'aire de davant de l'hèlice és arrossegat cap a les paletes i aleshores accelerat cap endarrere a una velocitat més gran que el moviment cap endavant de l'aeroplà. Això forma un solc en forma d'espiral al seu darrere, com l'hèlice d'una barca, però molt més ràpid. L'empenta es pot variar controlant la potència del motor. Si augmentem l'empenta, augmentem la velocitat, però només fins a un cert punt, ja que quan la velocitat augmenta, també augmenta una altra força que actua sobre l'aeroplà, la força de la resistència. En dies com aquest, podem veure com actua la resistència a qualsevol autopista. Arremolinant els turbolins d'aire darrere els vehicles en moviment, desaprofitant la força dels seus cavalls i el seu combustible en mantenir-los darrere, produint un esquema caòtic de pressió com aquest. La resistència es pot mesurar. Agafem un disc d'una àrea donada i el posem a la boca d'un túnel obert al vent. Col·loca el disc en un mecanisme de molles connectat al braç indicador d'un manòmetre calibrat. La velocitat de l'aire al túnel es mesura amb un indicador de velocitat de l'aire.
Observa primer que quan la velocitat augmenta, també augmenta la resistència. De fet, la resistència creix com el quadrat de la velocitat. Amb l'indicador de la velocitat de l'aire fix a 170 km per hora, la resistència en el disc registra un valor de 5 al manòmetre. Si muntem un disc del doble de l'àrea del primer, el manòmetre de resistència registra un valor de 10 a la mateixa velocitat de l'aire. La resistència es duplica. Finalment, si nosaltres muntem un disc de només la meitat de l'àrea del primer i un quart de l'àrea del segon, obtenim una lectura de 2,5 a la mateixa velocitat de l'aire. Així, la quantitat de resistència depèn de l'àrea frontal del disc i de la velocitat del corrent d'aire. Tot i així, els aeroplans d'avui en dia poden presentar unes àrees frontals molt grans al corrent d'aire i sortir-se'n d'alguna manera per volar per damunt de les 600 milles per hora. Així, doncs, ha d'haver-hi una resposta, i la resposta és la línia aerodinàmica. Si afegim un morro en forma de bala al disc de mida mitjana, la lectura de la resistència a 100 milles per hora es redueix de 5 a una mica per sobre d'1. Afegim una cua aerodinàmica i descendeix a menys d'1. La resistència que surt de la forma i mida d'un aeroplà es coneix com a resistència de forma o resistència a pressió normal. I si la forma és suficientment aerodinàmica, la dimensió no importa tant. Una manera òbvia d'aerodinamitzar un aeroplà és fer-li el tren d'aterratge retràctil i eliminar muntants. Els resultats de netejar la forma d'aquesta manera són sovint interessants tant en termes de comportament com d'economia de combustible. Però si el tren d'aterratge ha d'estar fixat, llavors la resposta és aerodinamitzar-lo junt amb la resta de l'aeroplà. Un altre tipus de resistència que també augmenta amb la velocitat és la de fricció de revestiment o fricció de superfície. Aquesta és causada per les molècules d'aire que s'adhereixen a tota l'àrea de la superfície i es combina amb la resistència a pressió normal per refrenar l'aeroplà. Nosaltres experimentem amb dues formes de resistència a l'aigua. Quan ens movem, podem sentir la pressió fent-nos resistència i, al mateix temps, les molècules d'aigua en contacte amb la nostra pell tendeixen a moure's amb nosaltres i tracten d'arrossegar l'aigua que les envolta junt amb elles. Inclús quan ens aerodinamitzem i apliquem empenta, encara podem sentir l'aigua adherint-se en moure'ns. En un corrent d'aire, és aquest estrat adherent de molècules en contacte amb els objectes al seu pas el que tracta de moure'ls i emportar-se'ls lluny. Si vessem un líquid lleuger que suri fàcilment sobre la punta d'atac de l'ala d'un aeroplà i després ens enlairem, podem veure que en accelerar l'aeroplà el líquid tendeix a arrissar-se quan les molècules en contacte amb la superfície de l'ala tracten d'adherir-se a les que estan just al seu damunt. A mesura que els estrats exteriors marxen gradualment, ens quedem amb una fina pel·lícula de líquid que es mou lentament sobre la mateixa superfície. És aquesta adherència de l'anomenada capa límit en les superfícies de l'aeroplà el que permet els canvis de pressió al voltant de les ales per donar-nos sosteniment. Canvis de pressió que també provoquen resistència. Sosteniment i resistència són així inseparables. Però el component resistència es pot reduir fent un disseny net i mantenint l'aeroplà net i polit, incrementant així la seva eficàcia. Una tercera font de resistència s'incrementa en proporció inversa a la velocitat de l'aeroplà, pujant al màxim quan la velocitat és més baixa. L'anomenem resistència induïda o resistència d'arrossegament de vòrtex i prové del sosteniment.
Com a conseqüència de la diferència de pressió entre la superfície superior i inferior de l'ala, l'aire tendeix a desbordar les puntes de les ales des de l'àrea de més alta pressió de sota de l'ala sobre l'àrea de més baixa pressió sobre l'ala. Els dos corrents d'aire en trobar-se, just sobre la punta de l'ala, formen vòrtexs. Una distribució espiral d'aire arremolinat que provoca una considerable quantitat de resistència. Però sigui quina sigui la velocitat a què l'aeroplà està volant, la suma total de resistència és igual a la de l'empenta exercida pel propulsor. Els esquís d'aigua ens poden ajudar a entendre aquest principi. Els esquís ens donen sosteniment i resistència. El motor de la barca ens dona empenta. Quan els dos estan accelerant, l'empenta és més gran que la resistència, fins que la resistència s'incrementa al quadrat de l'augment de velocitat i les dues formes esdevenen iguals. Romandran en equilibri mentre la velocitat es mantingui constant. Després, quan es redueix la velocitat, l'empenta es fa menor que la resistència i es perd el balanç. En un aeroplà amb vol uniforme i anivellat, la força total de resistència és sempre igual i contrària a la força d'empenta, de la mateixa manera que el sosteniment iguala exactament el pes. Com vola un aeroplà? Tercera part, equilibri i estabilitat. En vol anivellat a velocitat uniforme, el sosteniment iguala el pes i l'empenta és igual que la resistència. El sosteniment i el pes són al voltant de 8 vegades més grans que l'empenta i la resistència, però, per fer-ho més clar, hem reduït aquesta proporció en el diagrama. Així, tenim dues parelles desiguals de forces que actuen en angles rectes les unes sobre les altres. Però suposem que volem pujar o descendir. Què passa aleshores amb les forces? Quan el morro s'inclina cap a dalt, el panorama canvia. Tres de les forces, sosteniment, empenta i resistència, estan en la mateixa relació respecte a la trajectòria de vol en l'ascens amb què ho eren en el vol anivellat. El pes, no obstant, continua actuant verticalment cap a baix i així està ara en angle a la trajectòria de vol, cap a sota i cap al darrere. Està així augmentant la resistència. Aquest efecte direccional del pes en la resistència alenteix l'aeroplà en la pujada, de manera que el sosteniment i la resistència aerodinàmica es redueixen. Però si afegim l'efecte de resistència del pes a la resistència aerodinàmica restant, la resistència total es fa més gran que en un vol anivellat. Per mantenir les forces equilibrades, l'empenta s'ha d'augmentar per compensar la nova força de resistència més el seu component de pes. Canvia d'una pujada a un descens, i el pes, que encara actua verticalment cap a baix, està ara augmentant l'empenta. L'aeroplà accelera. El sosteniment i la resistència augmentaran. Així, per mantenir les forces balancejades, haurem de reduir l'empenta per permetre que la resistència equilibri la força del pes actuant cap endavant i cap avall en la direcció de la trajectòria de vol. Podem experimentar aquestes forces físicament anant en bicicleta amunt i avall d'un turó. Anant cap a dalt, hem d'augmentar l'empenta per equilibrar la proporció del nostre pes total actuant cap al darrere i cap a baix del turó. Si ens desprenem de fins i tot una petita fracció d'aquest pes i el privem d'empenta, podem veure què li succeeix. Anant cap a baix passa el contrari. Hem de reduir empenta per evitar una velocitat excessiva i el pes abandonat continua endavant cap avall del turó. Una vegada deixem el sol endarrere, però, sense importar on apunti l'aeroplà, una de les quatre forces que actuen sobre ell és el pes, que sempre actua en una direcció,
directament cap avall. Tota la resta de la geometria del vol gira al voltant d'aquest fet central. I així, quan volem pujar, hem de contrarrestar l'efecte del pes actuant parcialment cap endarrere i sota la trajectòria de vol, incrementant l'empenta, igual com hem de pedalejar més fort per pujar amb la bicicleta dalt de la muntanya. Quan volem descendir sense augmentar la velocitat, hem de contrarrestar l'efecte del pes que actua cap endavant en la direcció de la trajectòria de vol i disminuir l'empenta, com ho hem de fer quan anem en bicicleta turó avall. Més enllà d'un determinat angle, la trajectòria de descens esdevé un planar. Ara hi ha prou pes actuant cap endavant en línia amb la trajectòria de vol per mantenir les forces equilibrades i l'empenta com a tal ja no es necessita. Fins i tot en aquesta situació, les forces resten en equilibri i una velocitat regular es manté en la trajectòria del planar. Però la proporció de pes actuant cap endavant en la direcció de la trajectòria de vol és ara suficient per actuar en comptes de l'empenta del propulsor i per igualar la resistència. Tan aviat com l'aeroplà s'ha tornat a anivellar i la força motriu és restaurada, les quatre forces tornen a assumir la seva disposició normal per al vol regular anivellat. En els vols comercials, però, l'aeroplà ha de ser maniobrable en totes les tres dimensions. Pot ser desviat del vol regular i anivellat amb l'aeroplà inclinat al voltant de l'eix transversal, amb el morro pujant o baixant com aquest. Amb l'aeroplà balancejant-se oscil·lant, amb l'ala que tendeix a balancejar l'aeroplà al voltant del seu eix longitudinal. Amb l'aeroplà guinyant al voltant del seu eix vertical. O en qualsevol combinació de les tres. Com es pot reconciliar aquesta possibilitat amb un grau raonable d'estabilitat en vol regular i anivellat? L'estabilitat és un tema complex, però la seva base descansa en la forma del plànol de l'aeroplà i en la disposició de les seves superfícies voladores. En els avions que s'inclinen i guinyen, l'estabilitat és ajudada per les superfícies de la cua, que exerceixen força al llarg del braç proveït pel fusellatge. Si mirem aquestes superfícies de cua, trobem unes aletes de popa horitzontals i una aleta vertical. Veiem com ajuden en l'estabilitat. Per començar, les quatre forces poques vegades actuen des del mateix punt de l'aeroplà. El pes està normalment disposat per actuar des d'un punt més endavant del sosteniment, de manera que crea un moment de morro avall al voltant de l'eix lateral. I així, quan l'impuls es redueix, l'aeroplà s'inclinarà morro avall. Mentre fa això, l'empenta cap avall de les aletes horitzontals de popa que ascendeixen mantindrà l'aeroplà en un descens estable a una velocitat uniforme i sota control normal. Però independentment de com sigui d'estable l'aeroplà, l'aire pel qual vola és sovint inestable. Canvis locals de pressió i temperatura provoquen ràfegues i corrents que varien la velocitat i la direcció del corrent d'aire relatiu tant horitzontalment com verticalment. Aquests corrents poden causar variacions locals en l'angle d'atac. Quan una ràfega causa un moment d'elevació al voltant de l'eix transversal, l'angle d'atac augmenta momentàniament, igual com ho fa el sosteniment. Però la inèrcia, la tendència d'un objecte en moviment a continuar anant en la mateixa direcció, previndrà un canvi immediat en la seva trajectòria de vol. Mentrestant, les aletes de popa horitzontals experimenten una càrrega cap a dalt, aixequen la cua cap amunt i sobrereaccionen lleugerament. L'aeroplà està ara amb el morro lleugerament cap avall. La cua reacciona ara en la direcció contrària i amb diverses oscil·lacions breus domina la pertorbació i l'aeroplà retorna al vol anivellat. Una ràfega que copegi amb un angle respecte de la trajectòria de vol pot fer que l'aeroplà faci una guinyada sobre l'eix vertical, i aquí entra en joc l'aleta vertical. Quan canvia de direcció, el corrent d'aire produeix una reacció contrària a l'acció de la ràfega. I de nou es produiran oscil·lacions abans que l'aleta vertical no aconsegueixi dominar la pertorbació.
Les ràfegues també alteren l'aeroplà al voltant del seu eix longitudinal, en variar l'angle d'atac d'una ala a l'altra i provocant que es balancegi. En aquest cas, la influència d'estabilització és el canvi d'incidència que afecta les dues ales. L'ala que està caient experimenta un augment del seu angle d'atac i, per tant, un augment en sosteniment. Això aturaria el balanceig, però no anivellaria les ales. En aquest angle, el sosteniment total, perpendicular a l'ala, està actuant lleugerament en la direcció del balanceig, mentre que el pes actua cap a baix, a través del centre de gravetat. L'aeroplà, per tant, es mou en una relliscada lateral en la direcció del balanceig. En un aeroplà d'ales altes com aquest, el balanceig i la relliscada són àmpliament corregits pel fet de tenir el fusellatge sota les ales. Això ajudarà el pilot a anivellar les ales. En la mateixa situació, un aeroplà d'ales baixes confia més en l'angle al qual les ales estan inclinades respecte de l'horitzontal, conegut com l'angle diedre. Quan un aeroplà es balanceja, el sosteniment augmenta en l'ala que oscil·la cap a baix i disminueix en la que oscil·la cap a dalt. I així el balanceig s'atura. El sosteniment està ara actuant lleugerament en la direcció del balanceig i el pes actua cap a baix, de manera que l'aeroplà rellisca lateralment. Gràcies al diedre, el corrent d'aire relatiu ara copeja l'ala inferior amb un angle d'atac més gran que amb el que copeja l'ala superior, que estarà lleugerament coberta pel fusellatge si la relliscada lateral continua. Un cop més, el pilot ha de corregir la relliscada i anivellar les ales. Cap aeroplà és totalment estable lateralment, i si un balanceig involuntari de més d'uns quants graus es deixa sense corregir, el sosteniment d'aquesta potent ala actuant a un angle respecte de la trajectòria de l'avió l'arrossegarà a un viratge inestable de descens. Per recobrar-lo, hem d'utilitzar els controls. Com vola un aeroplà? Quarta part. Els controls i els seus efectes. Els controls d'un aeroplà ens permeten maniobrar-lo acuradament i amb seguretat en totes les condicions normals de vol. El control s'obté movent superfícies de frontissa en el bord de sortida de la cua i en els extrems de les ales, el timó de profunditat adossat a les aletes de popa, el timó de direcció a l'aleta i els alerons als extrems de les ales, tots ells accionats pels controls de la cabina. Moure la columna de control cap endarrere i endavant aixeca i baixa el timó de profunditat. Estirar-la cap endarrere eleva el timó de profunditat. Empentar-la cap endavant el fa abaixar. Girar la roda acciona els alerons a les puntes de les ales. Amb la roda cap a la dreta, s'aixeca l'aleró de mà dreta i el de l'esquerra es fa abaixar balancejant l'aeroplà cap a la dreta. Girar-la en la direcció contrària mou els alerons en sentit invers i balanceja l'aeroplà cap a l'esquerra. El timó de direcció es controla amb pedals. Empentar el pedal de mà esquerra gira el timó de direcció cap a l'esquerra. Empentar el pedal de mà dreta, el gira cap a la dreta.
Cada control es pot accionar separadament o poden ser utilitzats de manera coordinada quan la maniobra ho requereix. En el túnel de fum podem veure com produeixen l'efecte desitjat desviant el corrent d'aire. Quan baixem el timó de profunditat, el corrent d'aire és desviat cap a baix i això augmenta el sosteniment a la cua. Quan l'aixequem, el corrent d'aire és desviat cap a dalt i la cua rep una càrrega cap avall. L'efecte és que l'aeroplà gira al voltant del seu eix lateral. El timó de direcció treballa exactament igual en el pla vertical amb el corrent d'aire desviat cap a la dreta o l'esquerra, per així empentar la cua en la direcció contrària balancejant l'aeroplà al voltant del seu eix vertical. Els alerons desvien el corrent d'aire de la mateixa manera, però oposats entre si, baixant una punta de l'ala i aixecant l'altra al mateix temps, controlant l'avió al voltant del seu eix longitudinal. El control primari que resta és el comandament de gasos, que permet al pilot controlar l'empenta. Per augmentar la potència, s'empenta el comandament de gasos cap endavant. Per reduir potència, s'estira cap endarrere. Veiem què passa quan utilitzem els controls per canviar la trajectòria de vol o simplement per enlairar-se i pujar. El pilot obre els gasos i l'avió s'accelera. Quan s'arriba a la velocitat de vol, tira cap endarrere la columna de control, el timó de profunditat s'aixeca, la cua baixa, l'avió s'aixeca i gira durant la pujada. El timó de profunditat torna a la posició neutral. El que ha fet el pilot és augmentar l'angle d'atac per donar a l'ala el sosteniment extra que necessita quan l'aeroplà gira. Ara veurem tota la seqüència amb animació. L'aeroplà s'accelera fins a la velocitat de vol. Les quatre forces estan ara en joc. Per fer girar l'aeroplà, hem de posar una càrrega cap avall a les aletes de popa elevant el timó de profunditat. L'angle d'atac de l'ala augmenta quan la cua baixa i el sosteniment es fa més gran que el pes. Una vegada estabilitzat durant la pujada, el timó de profunditat torna a la posició neutra. El sosteniment es redueix per equilibrar el component de pes, actuant en angles rectes respecte a la trajectòria de vol, i l'empenta s'ha d'incrementar per equilibrar la resistència aerodinàmica més el component de pes que actua cap a baix i darrere de la trajectòria de vol. Així, els controls s'utilitzen, en aquest cas, per canviar la trajectòria de vol des de vol anivellat a vol d'ascens mitjançant un increment controlat de sosteniment en el gir. Per anivellar la trajectòria, el timó de profunditat s'utilitza en el sentit contrari, per elevar la cua. I l'empenta s'ha de reduir per permetre que l'aeroplà es mantingui a una velocitat en què la força de sosteniment iguali exactament el pes. Per descendir, el timó de profunditat és abaixat i la cua s'aixeca. I l'empenta s'ha de reduir un altre cop per contrarrestar el pes que actua cap endavant i sota la trajectòria de vol. Quan els controls, només calen moviments molt lleugers per desviar les superfícies de control suficientment com per canviar l'angle d'atac i així augmentar o disminuir la quantitat de sosteniment de les ales en relació al pes. Mentre que el comandament de gasos s'utilitza per mantenir l'equilibri d'empenta i resistència. En girar els revolts, els cotxes de carreres depenen de la seva capacitat d'adherència per evitar ser llançats fora de la pista per la força centrífuga. Si nosaltres tractem de fer girar un aeroplà amb només el timó de direcció, mentre mantenim les ales anivellades, la força centrífuga el farà patinar cap a un costat. Anant en bicicleta, la força centrífuga ens llançaria fora si no la contrarrestéssim inclinant-nos cap a dins en direcció al centre de la corba
i així decantem la bicicleta en la direcció en què volem anar. Només hem de girar lleugerament el manillar en la direcció del gir. Així passa amb els aeroplans. Aquí és el sosteniment qui dona la principal força de gir. Només hem de decantar lleugerament l'aeroplà en la direcció desitjada i fins i tot una petita proporció de sosteniment que actuï cap al centre del gir és prou forta per portar l'aeroplà cap a aquella direcció. Això significa que el sosteniment juga un doble paper en el gir. Quan ens decantem dins el gir, el sosteniment actua, en part, en el centre d'aquest per balancejar la força centrífuga i en part verticalment cap a dalt per balancejar el pes. L'aeroplà gira. Si augmentem l'angle de decantament per fer un gir més intens, una proporció de sosteniment més alta actua cap al centre del gir i la proporció de manteniment, que encara actua verticalment, ja no és prou forta per balancejar el pes. Per això hem d'incrementar la suma total de sosteniment, en primer lloc, estrenyent el gir i així augmentant l'angle d'atac. Però això també farà augmentar la resistència i, per contrarrestar-la, hem d'augmentar l'empenta. El sosteniment i el pes estan ara equilibrats. I així, per controlar l'aeroplà durant el gir, el pilot primer fa servir els alerons i una mica el timó de direcció. En un gir ampli, el pilot augmenta l'angle d'atac tirant endarrere progressivament la columna de control i obrint el comandament de gasos per incrementar l'empenta, perquè el component vertical del sosteniment continuï igualant el pes. Aleshores, quan sortim del gir, reduïm l'angle d'atac i l'empenta als seus valors normals en vol regular i anivellat. Podem girar durant el planar. O podem girar durant la pujada, sempre i quan utilitzem els controls per donar a l'aeroplà el sosteniment extra que necessita en el gir. L'aeroplà de dos motors es diferencia dels d'un sol motor en diversos aspectes importants. El més important, des del punt de vista aerodinàmic, és la manera en què l'empenta està normalment dividida al muntar els motors en les puntes d'atac de les ales a cada costat del fusellatge. Això té l'efecte de dirigir el corrent d'aire de cada hèlice sobre l'ala mateixa, augmentant així el sosteniment sobre una proporció considerable de la seva envergadura. Això significa que el pilot pot utilitzar el comandament dels gasos per accelerar l'aire sobre part de l'ala i així augmentar el sosteniment, controlant la posició de l'aeroplà inclinat i canviant o mantenint l'altura amb molt poca variació de velocitat. Tot i així, sempre existeix la possibilitat que un motor pugui fallar. Quan això passa, l'empenta total i el vent de l'hèlice es perden en el costat afectat. Si no ho prevenim, l'aeroplà guinyarà cap al motor aturat. I l'ala, que ha perdut part del seu sosteniment i ara s'alenteix en el seu guinyar, caurà. Per redreçar el vol horitzontal de l'aeroplà i recuperar manteniment a l'ala afectada, el pilot ha de fer servir el timó de direcció contra el motor que funciona i mantenir-lo allà fins que pugui fer un aterratge segur. Per fer això, el pilot necessita ajut. La forma en què una superfície de control desplaçada pot mantenir-se en posició contra una considerable força dinàmica és per mitjà d'aletes compensadores. Aquestes aletes són superfícies auxiliars
equipades al bord de sortida de la superfície principal de control i treballen en sentit contrari. Així, una aleta compensadora del timó de direcció aplicada a la dreta mantindrà el timó de direcció cap a l'esquerra i viceversa. Les aletes compensadores permeten al pilot corregir i mantenir qualsevol variació normal en l'equilibri de l'avió sense haver d'aguantar físicament la força de control. Les aletes compensadores del timó de profunditat permeten al pilot orientar l'aeroplà en el pla pendent i funcionen de la mateixa manera que les del timó de direcció, cap a baix per aixecar el timó de profunditat i cap a dalt per fer-lo abaixar. Aquestes es poden fer servir per corregir les variacions en la posició del centre de gravetat. El pes total d'un aeroplà actua a través d'un sol punt conegut com a centre de gravetat. El dissenyador tracta de posar el centre de gravetat una mica per davant del centre de sosteniment de l'aeroplà per així facilitar al pilot un millor control. Això és compensat fixant les aletes de popa en un angle d'incidència més baix que el de les ales per donar-li una càrrega cap a baix. Però la càrrega de l'avió pot canviar aquesta relació. Una càrrega extra situada per darrere del centre de gravetat pot fer-lo anar endarrere fins a un punt només una mica per davant del centre de sosteniment. L'aeroplà tendirà aleshores a inclinar el morro cap a dalt. Així hem de compensar el timó de profunditat per reduir la càrrega cap a baix i retornar l'aeroplà al vol anivellat. L'aeroplà pot d'aquesta manera mantenir el vol anivellat a pesar del fet que el centre de gravetat estigui desplaçat, sempre i quan estigui encara dins dels límits del disseny de l'avió i sense que el pilot hagi de mantenir l'avió anivellat manualment. De la mateixa manera, si necessitem augmentar la càrrega cap a baix a la cua, hem d'utilitzar el compensador en el sentit contrari. Els controls ens donen el comandament de l'aeroplà i ens permeten fer servir les forces que actuen sobre aquest per equilibrar-les com vulguem. I per controlar el comportament de la pressió al voltant de les ales quan es mouen per l'aire perquè puguem volar i fruir de l'aeroplà al màxim del seu rendiment.